Des del món de l'esport, denunciem totes les formes de violència masclistes. En especial les violències sexuals. I volem assenyalar l'agressor com a únic responsable. Per cosificar, humiliar, dominar i generar por. I restringir les llibertats de les dones, nenes i adolescents. Perquè les agressions sovint ocorren en espais considerats privats. I les cometen els propis amics, parelles, veïns, familiars o referents propers. Companys d'estudis o de feina. Volem denunciar les diverses expressions de violència que pateixen les dones. En els àmbits familiar, de parella, social o comunitari, laboral, educatiu, digital o polític. Des del món de l'esport, Rebel·lem contra el patriarcat que les identifica. Interpel·lem tota la societat a desprendre's dels estereotips, rols i mandats de gènere. Des de l'esport refermem el compromís amb la llibertat i la garantia del dret de les dones. A la seguretat, a la integritat física i psicològica, a l'educació, a la salut, a la participació social i política. per un esport segur. Amb respecte, dignitat, igualtat, llibertat i joc net. Per una societat més lliure. I per l'erradicació de les violències masclistes.